Bona nit. Al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de la convocatòria d'ajudes que ha obert l'Ajuntament adreçades a les empreses de Cardedeu del sector agroecològic. Parlarem també del nou projecte de voluntariat que ha engegat per aquest estiu la Fundació Viver del Bell-lloc. I a la secció de Cultura parlarem dels Premis Sant Bori, i és que el cardedeuenc Pau Rofes ha obtingut el segon lloc d'aquests reconeguts premis de narrativa. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Les empreses agroecològiques de Cardedeu tenen plaç fins al proper 21 de juny per sol·licitar l'ajuda econòmica de fins a 1.000 euros que ha posat en marxa l'Ajuntament. És el segon any que s'obre convocatòria per a aquestes ajudes que promouen l'activitat ecològica al sector agrícola i ramader. En total, 7.000 euros per a suport agroecològic. Nova convocatòria d'ajuts econòmics per a empreses en producció agroecològica a Cardedeu. Per segon any consecutiu, l'Ajuntament ofereix fins a 1.000 euros a empreses que realitzin la seva activitat en el sector agrícola, ramader, de producció i elaboració d'aliments. Per accedir-hi serà necessari que les empreses tinguin la certificació ecològica CCPAE o que estiguin tramitant la seva certificació i tinguin l'explotació o l'activitat a Cardedeu. La dotació total és de 7.000 euros, per tant, fins a 7 empreses en podran ser beneficiàries. Fes una petita ajuda, que són de 1.000 euros, que gairebé és una ajuda simbòlica, però que en els petits productors de vegades ens es pot servir per acompanyar-nos al procés de certificació cap a aconseguir el segell de CCPAE, o doncs, en compres de petita maquinària, adobs, fertilització... Bueno, és una petita ajuda per a aquestes empreses doncs, que van en la línia o de la transició ecològica o que ja estan certificats amb el CCPAE. La principal finalitat de l'ajuda és prioritzar les apostes per la qualitat en els productes agroecològics amb el foment de la producció local i agroecològica i la seva comercialització. Fomentar l'emprenedoria i la localització empresarial ajuden a les empreses emergents agroecològiques. Doncs nosaltres aquest any vam aprofitar aquest ajut per comprar un adob ecològic que hi havia al mercat, que és nou, i bé, vam comprar 2.000 quilos i ja vam pagar una part amb aquests diners. Tots els que ens vam apuntar per poder rebre aquest ajut, doncs vam presentar factures per un import mínim d'aquests 1.000 euros. Per sort o per desgràcia, factures de 1.000 euros en paguem moltes, doncs vam poder declarar i al·legar que sí que estava pagada aquesta factura i se'ns va transferir d'una manera ràpida, àgil i sense problemes. El termini per sol·licitar les ajuts és fins al proper 21 de juny i tant la sol·licitud com la documentació requerida s'han de presentar per via telemàtica. La Fundació del Viver del Bell-lloc ha engegat per aquest estiu un programa de voluntariat per tal que la gent que viu a la residència no s'hagi de quedar a casa durant els mesos de juliol i agost. Es tracta d'un programa adreçat a totes les persones que tinguin un matí o una tarda lliure durant aquests mesos i no els importi compartir el seu temps d'oci amb les persones que viuen a la residència del Viver. El Viver de Bell-lloc ha posat en marxa per aquest estiu una campanya de voluntariat perquè les persones amb discapacitat que viuen a la llar residència no es quedin a casa durant les vacances i puguin compartir el seu temps d'oci amb voluntaris que els acompanyin a passejar, fer esport o aprendre alguna cosa. Una petita acció que pot tenir un gran poder de transformació. Potser l'estiu per moltes persones és sinònim d'oci, de passar-ho bé, i que aquí a la Fundació a vegades és sinònim de quedar-se a casa sense poder fer res. Llavors ens agradaria buscar gent que ajudi, que ens en doni aquest cop de mà per treure'ls i ajudar-los a sortir i a gaudir de l'estiu. Actualment a la Fundació hi ha una desena de voluntaris que dediquen part del seu temps a estar amb la gent de la Fundació, a més d'agafar experiència per les seves futures professions, ja que molts d'ells estan estudiant per treballar amb persones amb algun tipus de discapacitat intel·lectual. Tot i això, qualsevol persona sense cap tipus de formació pot formar part d'aquest voluntariat. Per aquest voluntariat en concret no calen uns estudis. A més, aquí, quan entrin com a voluntaris, els oferirem una formació inicial amb les quatre aspectes bàsics que sí que s'han de tenir en compte per tractar doncs, amb les persones de la nostra fundació. Però més enllà d'això, simplement el que busquem és gent amb ganes de compartir el seu temps. Actualment, el Viver de Bell-lloc també compta amb altres programes de voluntariat al llarg de l'any per poder complementar les seves activitats i donar suport a les persones.
Aquest dissabte tindrà lloc la jornada de portes obertes del Viver del Bell Lloc, una jornada que es fa a la Tavella, al parc d'activitats de l'entitat. Des de les 10 del matí fins a les 3 del migdia es podrà visitar el galliner i tastar els ous ecològics, a més de també on també es podran comprar productes i fer diferents activitats. Com cada any, el Viver de Bell Lloc obre les seves portes en una jornada plena d'activitats. Serà a la Tavella aquest dissabte i es podran conèixer les instal·lacions a través d'una visita guiada, on es podran veure les gallines i gaudir d'un munt d'activitats, tant per a petits com a grans, a l'aire lliure. Les activitats que hem preparat són tres a destacar. Una és el que estarà durant tota la jornada, maquillatge artístic acompanyant activitats infantils, a càrrec de la companyia Es Somni. Per una altra banda, tindrem una xerrada inclusiva on t'explicarem el nostre funcionament, o sigui, la tasca social que realitzem, a càrrec de Joan Ro, un dels treballadors de l'entitat. I per últim tindrem un vermut musical a càrrec del grup d'Isla Negra per acabar de fer una jornada així més amena i divertida. Aquesta jornada de portes obertes es farà des de les 10 del matí fins a les 3 del migdia i, com altres anys, es farà en format fira amb diferents estants relacionats amb l'entitat. Portes obertes serà en un format de tipus fira, on els estants seran els serveis que oferim des de l'entitat. O sigui, hi haurà un estant de jardineria, un de viver, un del lleure, un de la llar, un de servei a empreses, un de captació de fons, el parc d'activitats, i crec que no me'n deixo cap més. Llavors el que sí que hi haurà serà el servei de bar i també tindrem un estant on farem la venda dels nostres ous ecològics de la Tavella. A part dels estants de l'entitat, també hi haurà productes ecològics que es podran comprar a la zona d'agroecobotigues. La jornada també comptarà amb un concurs fotogràfic, un fotocall i altres espais sorpresa. Les places del centre de la vila van quedar diumenge plenes de productes fets a mà. El tradicional mercat artesanal va acollir un total de 29 parades de persones, empreses o entitats del municipi i també de Rodalies. L'Escola de Música Can Cantorrit també va estar present en aquest mercat amb actuacions en directe. 29 parades s'han muntat enguany al mercat artesanal del centre, una jornada que es fa cada any perquè els artesans del poble surtin al carrer i puguin donar a conèixer els seus productes. L'idea va sorgir arrel de que hi ha moltes persones a Cardedeu que fan manualitats i donar-los l'oportunitat un cop l'any de treure-ho i presentar-ho i vendre-ho. La plaça Sant Corneli i Flors de Maig han estat l'escenari d'aquest mercat que ha comptat també amb la col·laboració de l'Escola de Música Can Cantorri, que ha ofert música en directe i, a més, també ha tingut lloc la presentació de llibres. Col·laboració de l'Escola de Can Cantorri, que s'agraeix perquè també porta gent, es donen a conèixer. També tenim el grup literari d'aquí a Cardedeu, amb la Rosa Maria Pasqual al davant, que hi haurà una presentació d'un llibre a les 6 de la tarda. I bé, tot és fer poble i tot és donar moviment al centre. La gran majoria d'aquestes parades són de comerços, artesans o entitats de Cardedeu, però també n'hi ha de Rodalies. Des de les 10 del matí fins aproximadament les 8 del vespre s'han pogut trobar productes fets a mà, des de quadres d'artistes cardedeuencs a sabons, manualitats fetes amb ganxet, paper de diari o càpsules de cafè. El projecte Coeduca posa punt i final aquest any amb una jornada dedicada al racisme a l'escola amb l'activista Bum Bum Dir. Les escoles participants del projecte es van trobar dissabte al Casal dels Avis per fer una posada en comú i decidir com afrontar nous reptes que sorgeixen cada dia. Jornada de tancament del Cardedeu Coeduca, un projecte educatiu implementat a les escoles del municipi per tal d'educar en igualtat de gènere i amb respecte a la diversitat. El projecte va sorgir d'una llarga trajectòria feminista al municipi i amb la col·laboració de Coeducacció, l'Esberla i Fil a l'Agulla, que implementen el projecte als centres educatius amb el suport de l'Ajuntament. Des dels centres educatius s'ha fet una valoració de les tasques que s'han fet fins ara, així com una posada en comú per saber en quin punt es troba cada escola. La trobada ha servit també per a reflexionar sobre alguns temes i abordar altres problemes o situacions que s'han de fer a través d'aquest projecte, com per exemple la gestió dels patis. La valoració és molt positiva de l'impacte del projecte als centres educatius, de com els claustres de professorat doncs, ho han viscut, no? A l'hora de fer pinya, de cohesionar-se, de conèixer-se, d'extreure tot de, no? De percepcions i de vivències sobre qüestions de gènere, no? I de com ho han viscut
I després a nivell, a part d'això, d'aquesta part més reflexiva, també la part més de, vale, amb això què fem, no? Amb això, com intervenim després a les aules, quins projectes tirem endavant, i també se n'està compartint aquests projectes que s'estan desenvolupant als diferents centres educatius de Cardedeu. Després d'aquesta posada en comú, ha estat el torn de Bon Bundir, presidenta de la Xarxa de Migracions i Desenvolupament i també de l'Associació de Dones Immigrants Subsaharianes. Bon Bundir ha parlat sobre el racisme a les escoles i les maneres de combatre'l, posant èmfasi en la detecció d'aquest racisme, i ha valorat d'una manera molt positiva el projecte Cardedeu Coeduca. Yo lo veo muy potente y me sorprendió mucho, porque es como desconocido. Mientras que es un proyecto muy viable, un proyecto que puede ayudar muchos, el hecho de que no solamente están con los alumnos, sino también con los profesores y las familias, eso es una cosa muy importante, porque mientras que no tenemos la planificación de alianzar, tejer alianza significa que cada uno aporta y compartimos, no llegaremos a lo que queremos por el cambio. Entonces creo que esto, para este proyecto, a mí, de verdad, los felicito mucho. Després de la xerrada al pati del casal, s'ha fet un petit concert a càrrec de l'Escolontai, grup format per les cantautores Meritxell Jané, Sílvia Comas i Montse Castellà. Pau Rofés, alumne de l'escola Germans Corbella, ha obtingut el segon lloc dels Premis Sant Bori, organitzats per Òmnium Cultural. Es tracta dels Premis de Narrativa Escolar amb més participants de tota Europa. Gairebé 150.000 alumnes han presentat els seus relats en aquesta edició. Rofés ha obtingut aquest premi amb un emotiu relat ambientat a l'Alemanya nazi. Pau Rofés, alumne de l'escola Germans Corbella de Cardedeu, ha obtingut el segon lloc als Premis Sant Bori, organitzats per Òmnium Cultural. El Premi Sant Bori és l'únic premi de narrativa en català dirigit als centres educatius dels països catalans i té com a objectiu difondre l'ús del català dins l'àmbit escolar, tot incentivant la imaginació i la creativitat. Es tracta també del Premi Literari Escolar amb més participació de tota Europa, fregant els 150.000 participants en aquesta darrera edició. Pau Rofés ha obtingut el segon premi amb un relat en primera persona, protagonitzat per un nen d'11 anys durant la Segona Guerra Mundial. I em vaig inspirar també en històries que m'explicaven els meus avis, els pares de la meva mare, que l'únic que el seu cas era que havien viscut la Guerra Civil Espanyola i sobretot la postguerra d'aquesta guerra, i també que tenien familiars que els havien deportat a camps de concentració alemanys i els havien també matat allà. L'escola Germans Corbella presenta cada any alguns dels relats dels seus alumnes a concurs i ja fa anys que obté el reconeixement d'aquests premis a les preseleccions que es fan per demarcacions. Aquest any, però, el relat d'en Pau ha aconseguit arribar més enllà. La veritat és que a mi, quan ho va fer, vam fer correcció zero del text, i veient que era tan ben fet, ho vam portar a llegir a les dues classes, diguem, del mateix nivell, no? Els dos sisers. Jo he de dir que en el moment en què ho va llegir en els alumnes, jo em vaig emocionar. Vull dir, no m'havia passat mai llegir un text d'un nen de primària, de sisè, i emocionar-te per això, no? I la veritat és que va estar molt, molt bé. Que això també d'alguna forma engresca els nens, no només a nivell del llenguatge, sinó de potenciar altres habilitats socials, no? Que és acceptar que hi ha personetes que potser ho fan més bé que jo i no passar res i tots aplaudim, no? Vull dir que això també és molt interessant. El lliurament de premis de tot Catalunya s'ha celebrat durant la Festa del Tinter, celebrada al Conservatori del Liceu de Barcelona, en una emocionant jornada per a aquest jove escriptor cardedeuenc. La cantant i musicopedagoga Damaris Gelabert ha guanyat el Botó de Plata, un premi atorgat per la plataforma YouTube a aquells canals que superen els 100.000 subscriptors. La fita no és gens fàcil, ja que no només implica la visualització d'un vídeo en concret, sinó el seguiment continu per part d'un usuari. Tant és així que només dos altres canals en català ho havien aconseguit fins ara. La cantautora, musicoterapeuta i psicopedagoga Damaris Gelabert ha guanyat el Botó de Plata de YouTube,
un premi atorgat per la mateixa plataforma quan un canal supera els 100.000 subscriptors. El canal de la cantant compta actualment amb 194.000 subscriptors i amb aquesta fita s'ha convertit en el primer canal de música en català que s'emporta el guardó. De fet, només dos canals de contingut en català ho havien aconseguit fins ara, el de TV3, que compta amb 275.000 subscriptors, i el canal Dolça Catalunya amb 116.000. La veritat és que en els últims mesos hi ha hagut un boom del canal YouTube. Pel que veiem pels analítics és que les nostres videoclips s'estan veient a tot el món. És una cosa que ens fa molta il·lusió perquè és un canal exclusivament de música en català i, a més, per infants i per famílies, i llavors ens fa molta il·lusió que nens i nenes i famílies de tot el món estiguin escoltant les nostres cançons. La música de Damaris Gelabert està totalment consolidada entre el públic familiar català. Les seves cançons sonen tant a les escoles com al dia a dia de les famílies, ja que el contingut és molt útil a la creació d'hàbits i rutines dels infants o en l'aprenentatge de certs continguts educatius, com les lletres de l'abecedari o els dies de la setmana. Els seus videoclips compten amb milions de reproducció arreu del món. Hi ha una anècdota molt curiosa que fa uns dies una mare de Malàisia es va posar en contacte amb mi perquè la seva nena estava cantant els dies de la setmana en català i ella no sabia en quin idioma era i em preguntava si això era una cançó popular espanyola o què era, i llavors li vaig estar explicant bueno, que era una cançó pròpia però en català. Tot i l'èxit a les xarxes de la cantant, Damaris Gelabert insisteix en que la seva via preferida per arribar a les famílies és a través dels seus concerts i espectacles. Així, qui prefereixi veure-la en directe en comptes de a través de la plataforma, de moment ho podrà fer els dies 21, 22 i 23 de juny al Centre Cultural de Terrassa, amb l'espectacle Comença l'estiu. Dissabte es van entregar els Premis TAC, un reconeixement als curts del món del terror i la fantasia. Uns premis que va engegar la Federació de Terror arreu de Catalunya ara fa 10 anys per dignificar el gènere de terror. Durant 10 anys els premis s'han entregat al Festival Cardó Terror de Cardedeu, però enguany, per celebrar els 10 anys, l'entrega i la festa del TAC s'ha fet a un poble del Baix Empordà, a Ultramort. Que dijo que te quedan menos de 48 horas. Pero ¿y si se equivoca? No se equivocará. Rip, la comèdia negra d'Albert Pintor amb Itziar Castro com a protagonista, ha estat el curt guanyador dels Premis TAC, uns premis que van començar fa 10 anys des de la Federació de Terror arreu de Catalunya per dignificar el gènere i ajudar a crear un reconeixement a la producció catalana i donar visibilitat als directors de cinema de terror. Ha costat, però jo crec que s'està començant a consolidar això dels Premis TAC. No? Sí, no, i també l'esperit dels premis, que és donar visibilitat a directors que fan curtmetratges i que puguin assolir altres fites com són fer pel·lícules. Jo crec que s'ha assolit, sense anar més lluny, el primer director que va guanyar el Premi TAC és l'Andy Muschietti, que va guanyar amb un curt que es deia Mamà, que després Guillermo del Toro li va produir la mateixa pel·li, que es diu Mamà, i bueno, i ara ha fet la pel·li d'Ahit i aquest estiu estrenarà la segona part i és la pel·li més taquillera de terror de la història, gairebé, o sigui que jo crec que s'està aconseguint. L'entrega dels Premis TAC per tradició es feia al Cardó Terror de Cardedeu, però per aquests 10 anys han escollit un poble del Baix Empordà amb una connotació ideal per la festa, el poble d'Ultramort. La científica granollerina Marta Estrada va ser la convidada de la darrera Aula de Cultura, una xerrada dedicada al fitoplàncton, un microorganisme marí que ens pot desvetllar l'estat dels oceans i les seves espècies. Petits microorganismes, microbis. El fitoplàncton és la base de la cadena alimentària dels ecosistemes aquàtics, ja que serveixen d'aliment a organismes majors. A més d'això, el fitoplàncton és el responsable original de la presència d'oxigen en l'atmosfera, ja que produeix entre el 50 i el 90%. Podem dir, doncs, que aquests microorganismes fan el mateix al mar que fan les plantes a la terra, captar energia del sol i fabricar matèria orgànica. L'oceanògrafa i biòloga Marta Estrada ha explicat a l'Aula de Cultura el seu projecte d'investigació sobre el fitoplàncton marí i els problemes que estan sorgint als oceans a causa no només del canvi climàtic. El canvi climàtic està lligat, hi ha un augment de temperatura, com saben, però també hi ha un canvi dels patrons de temps de precipitacions. Doncs
I tal com funcionen les nostres societats, que ja va veure la crisi anterior, doncs era un petit canvi del producte interior brut i va ser molt dura. Doncs petits canvis que la natura, el millor, doncs, es podria superar, per nosaltres, des del nostre punt de vista socioeconòmic, són molt importants. Si canvia, si encara tenim menys pluja de la que tenim ara, pot ser un problema molt important per les collites. Si a més fa més calor, encara necessitarem més aigua. Hi haurà encara més problemes a l'Àfrica. O sigui, és tot el tema del canvi global, que el canvi climàtic és només una part, és un tema que, diríem, abarca moltíssims camps. Per tal de contribuir a fer el mínim impacte en aquests canvis que es produeixen pel nostre estil de vida, la solució és senzilla, però alhora molt complicada de dur a terme. Nosaltres el que podem fer, globalment, em penso que un moment o altre haurem de canviar d'estil de vida. O sigui, en lloc de consumir tant, potser mirar de viure d'una manera més austera i organitzar tot més intel·ligentment. Buscar receptes fàcils ara és complicat. D'altra banda, també tenim una... Això no és el meu tema, però tenim una civilització que depèn molt dels combustibles fòssils, que cada vegada són més difícils d'obtenir, perquè les reserves, sobretot les bones, s'acaben. D'alguna manera haurem d'acostumar la nostra societat a viure d'una altra manera, però de moment, bueno, ja saps, tots aquests aquí acords de París i de més, el que passa és que de moment es parlen, els polítics parlen, però fins que no empenyem tothom no crec que es faci gran cosa. Reduir el consum de plàstics o productes envasats, tenir en compte les energies renovables i, com diu la Marta Estrada, estudiar i estar informat sobre el tema són petites coses que podem fer entre tots. I en esports parlem de les veteranes del Futbol Club Cardedeu, i és que dissabte van organitzar l'11è torneig d'estiu, o el que és per elles, la festa del futbol. 8 equips femenins de la comarca amb una intenció clara, passar-ho bé jugant a futbol. Un dels torneigs de futbol femení més esperats de la comarca, i és que és dels pocs que podem trobar de veteranes. És l'onzena vegada que l'organitzen a Cardedeu i per elles és la festa del futbol quan arriba l'estiu. En aquesta edició hi han participat 8 equips, però a les veteranes del Cardedeu els hi costa trobar més tornejos com aquests a la comarca. La franja d'edat imagino que és una edat complicada, no? Hi ha molta gent, ja les lesions ja costen més de recuperar, també moltes són mares, també és normal. I després molts dels equips ja estan federats, llavors crear un torneig on hi hagi equips que no estiguin federats i tot és una miqueta més complicat. L'equip de veteranes del Futbol Club Cardedeu és autogestionat, tot i que el club els hi cedeix les instal·lacions, però són elles les que busquen l'entrenador i es fan càrrec de les despeses de l'equip. L'entrenador els hi busca partits que puguin jugar fora d'una lliga, però no sempre tenen la sort d'aconseguir-ho. Econòmicament és difícil, però aquest any s'ha de dir que hem tingut moltíssims patrocinadors que hem de donar les gràcies per poder crear aquesta festa del futbol, perquè si no és complicat. Molta gent, doncs, ens ha ajudat, diferents comerços de Cardedeu, de diferents llocs, doncs, han aportat diners per poder fer això, perquè s'han de pagar àrbits, s'han de pagar moltes coses. Actualment el Futbol Club Cardedeu només compta amb dos equips femenins, el de les veteranes i un equip sènior federat. La intenció és que l'any que ve s'engegui un equip de nenes i comenci així el planter femení del Cardedeu. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu molt bon cap de setmana.